Jo soc Conxin Beneito Melià. Vaig néixer a Castelló, tinc 67 anys, vaig néixer el 27 de febrer de 1955. Rosa Melià Balaguer. Soc de Castelló, de Socà, que vaig néixer el 1927. Bueno, jo ara estic jubilada, però he sigut administrativa i moltes coses més. Perquè com he tingut fills, pues he sigut discriminada i he tingut que agarrar el que he pogut. Des de xicoteta el nen al coll per 25, per 5 euros, que eren pessetes, davant del Ribera. I una vegada més boniqueta, les meves ties m'ho porten a la tonja per guanyar jornal. I després el meu ofici és teixidora. Hasta les Digueu bé, teixidora. espardenyes també se venen. Doncs la meva mare tenia l'espardenya per la nit i de dia a la taronja. O sigui, que he treballat de sol a sol a una fedeltat. A Gregori és el que vaig passejar, el de la banda de la Cruz Roja. Aquest xicalló el vaig passejar jo des que va néixer als 2 anys. El mestre Gregori, el de la banda, que també està en la banda municipal, el va passejar ella. Ui, me donen els xiquets perquè me n'anaren al carrer. Jo, si era xicoteta, que el sentava en terra i me posava jo a les boletes. D'aquesta cosa no. Jo anava, la meva mare ja tenia el xiquet limpiet i Al carrer. A córrer. Tot el dia per el xiquet per ahir, fins a l'hora de dinar o això. Mos atentàvem les xiquilles de la meva edat i ja està. Pues tindria 10 o 11 anys. Sí. Això, però era el costum, no? A les xiquetes que ja estaven boniques es donaven un xiquet i jugaven elles perquè els xiquets estaven allà en terra i el xiquet no estava en casa molestant. Sí, el xiquet era cabut. I el van tindre de majors perquè mon tio era xerret i ella venien loteria. Com és iguales, el cupó de antes. Sí. Els iguales són molt antics. Nosaltres els repartíem a les societats deixàvem a les cases. Sí, Mon pare era llaurador sense guerra. Si llaugaven bé, i si no, a casa. La que treballava era ma mare. Se guardava les espardenyes, rodava les espardenyes per de nit i de dia a la mossèn. De taronja. O sigui i això que mon pare no era viciós, perquè hi ha el tio que el plateret i a la taverna, el plateret i a la taverna, i d'anar a casa sense res. O sigui que la dona és la que porta la parella. Que les dones treballaven més. I diu que feien això, que els homes, les dones feien el sopar i en el sopar, en el plat, se n'anaven a la taverna. I les dones a casa, si tenien sopar bé, i si no, pues també, però elles a currar. Elles a tancar. Molt no anàvem a la Marjal, bruts, i com tornàvem, ma mare i amb nosaltres havia llevat a tots. I matar polls que antes no els acabaven la misèria. Però tot per la dona, limpiar els moños i tot. Ells no. L'únic que agarrava, sí que mon pare, per amagar-se al refugio.
Entonces, ma mare amb ma abuela i un xiquet, i mon pare és que podia. L'únic que he vist amb mon pare és si lloga bé, vale. Si no es lloga, no hi havia. A la plaça Maria Agostina. Allí, en un corró, tots els que necessitaven jornal. I l'home que tenia més finques, ven amb mi. I mon pare deia, el home me mira bé a mi, però per poc que no m'ha llegat. En el carrer La Pólvora, que se diu Pintor Monteliu. Però les meves ties eren Maria Encarnació i Carme. I tots a la meva casa. Eren germanes de l'abuela, no? I d'ahir, ma tia Carmen va fer un convi. Ma tia Carmen se'n va anar els altres dies fadrines i nosaltres al carrer 9 de març. Entre els dos carrers ha viscut. I a l'última hora, on està l'estació, eren els masets. Els masets. Els masets. Del Cremor, allí hi havia molts masets. Quan me vaig casar. Però va viure poquet. I mos hem de les cases que vam pagar a poc a poc. Sí, que n'hi havia... Quan tenia antes de l'edat i tot, fins als 8 anys no mos podíem agarrar, però vaig entrar i quan vaig complir els 18 anys ja me van assegurar. Però què fer en estelars? Estelars de la lona de les Espardenyes. Eren uns torres xocotes. I estaven a l'estanc de la Cua, on està la ronda del mercat de Sant Antoni, de Sant Antoni, en Pran, al costat estava la fabriqueta. Rambla. El de la ronda, que jo expliquet, se deia la Rambla, el José, que el portaven Antolí i Juan Aicart. Elles feien la lona de les Espardenyes i sarga, el que se diu sarga, que és com la tela vaquera. Sarga. Mamà, a la fàbrica treballaven dones? Tot. Només hi havia 3 mecànics, los demés tots dones. Filaven, o sigui, feien el fil, vale? Entonces ells menaven per a que anàvem a fer el fil. Enrotllaven el fil. Enrotllaven el fil. Menar eren xiquets tot? Tots xicots, perquè era una cosa senzilla i pagaven molt poc. Però els untaven, els dien parablotes. Nosaltres no, nosaltres un home en molt poc sentit, però els altres tirats. Es diuen de tot, els pobres crios. Molt, men abortos, no sé què, tot se damunt es insultaven. Però nosaltres no, el pare d'Antonieta... No es dia res? No, era una persona. Era bona persona? Bueno. Allà a l'Hort dels Corders, com era això? Què n'hi havia? Molta gent? Com era això? No, unes campes petites que és sense arbres. Un solano, tenia una miqueta de sombra als que m'anaven. I filaven, perquè això són filaos. I un escampallaven. Un escampallaven. No hi havia res. On vivíem, a lo que és ara Goliat, allí n'hi havia una bassa de cànem. Nosaltres jugàvem allí, jo he jugat allí, és la bassa. Jo no vaig estar per ara. Jo sé que la traien per l'Hort dels Corders. La traien de l'aigua per a portar-la a l'Hort dels Corders.
Els Aleshores, filaors tots eren homes? tot. Ahir no, ni una Dona. de noia no. No. I els que menaven xiquets? Xiquets, quan menys gran era com si jugaren a la corda. Els Castelló és això, espardenyers i soleros. Però els soleros no estaven a l'hort dels corders. No, no, això és a casa. A casa. Treballant i fent la feina, la tornaven, es pagaven i se n'anarien a fer-ne més. N'hi havia com un encarregat, per exemple, ma abuela, l'encarregat d'ella era el Gualo, que vivia al carrer Sant Fèlix. I entonces ell li donava l'espardenya ja feta en això i li donava la tela. Muntar, l'espardenya muntat, però tenia que rodar. La tenia que cosir. I se bordet porta. Això sabem fer-ho i tenim tot. Jo també sé fer-ho. És que són moltes espardenyes. I això, n'hi havia com un encarregat que s'encarregava de donar-les soles i la tela a les dones i després tornaven. L'eternitat, perquè jo sé fer hasta les espardenyes en una trenceta del cotó que jo he contat antes i la rodaven l'eternitat. Sí, això se fa i la sola se fa en unes agulles llargues, se va passant. D'espardenyers i soleros. Després està lo de la Marjal, que ma abuela només podien se n'anaven a la Marjal els dissabtes o els diumenges i allí rentava a tots, es llevaves, la vida era al carrer. Al carrer. Completament. I de casa, Clareta és la casa que tenia prou lloc. Prou lloc. O sigui, vivien al carrer, no tenien lloc. I per postres va vindre la guerra i les entraetes que servien per cotilleu van tindre que fer una boca per trobar el refugi. En què van aprofitar l'entraeta. Sí que... Però Castelló era això, espardenyers, soleros i espardenyeres. La guerra, mamà, a Castelló. Pues mira, de primer, ella vivia al carrer La Pólvora i n'hi ha un refugi al final del carrer La Pólvora, que està a la placeta Teodoro Izquierdo, se diu. On està? Antes de plegar al camp de futbol, allí baix n'hi ha un refugi. ¿Vale? Primer la gent anava corrents al refugi i després de l'entrada de casa se van fer... Que és el que jo contava, que jo poc tot lloc i encara van aprofitar per a fer la boca. En cada casa, de cada casa ja anaven al refugi. I després conté la primera nit que van tirar unes bombes a Castelló. Ui! Què va passar? La primera nit van fugir tots. Van fugir tots? I trobar una alqueria més vella, li peguen... Allà al camí La Plana van trobar una alqueria i van pegar una patada i tots dins l'alqueria. Tot el carrer dins l'alqueria, imagineu-vos. Un paet en la boca i si t'enterrar. Tots lluitats en terra, hasta baix dels tarongers, perquè se pensaven que allí no es plegaven les bombes. Van tirar les canonades des de la cau hasta els gitanos. Hasta els gitanos. Y estos aquí me quieren matar, vámonos, y fer puntar la torreta d'Alonso, de que van fugir els gitanos. Els gitanos van fugir tots. La primera bomba, missil seria perquè va de barco, del projectil, es va pegar a ells, ells vivien per el riu. Una al carrer, a l'abuela Elisea, i l'altra y las gitanos. Y los gitanos, como por eso, van a decir, aquí nos quieren matar a nosotros. Y van a fugir todos de Castelló. Y ma mare diu que no van tornar hasta que no se va a acabar la guerra. No van tornar a Castelló. No han d'anar que tornaran. És de la Creu, no? Sí. Jo no els puc veure els avions de la Creu. No es pot veure Alemanya. I estan plens a treure les altres rescatanets.
Quan feien aquest ruïdo, bum, bum, és que anaven plens de bombers. Ja estan les ales plenes. Les ales plenes de bombers. Castelló ho vam sentir molt perquè no hi havia d'estar. I estava tot el gènere amagat ahir com se diu l'escola. La Sarrona Sonyer. Herbanis, no. Obispo Climent. Allí n'hi ha una casa que estava molt de menjar a mar. Menjar, tancar. I la dona venir quan se va acabar la guerra. I en tanta por que hem patit i ha estat el menjar tot tancat i diu que la guardaven per si la tropa se retenia. Però fam la gana. Fam i maleses. Un trosset patarros de 3 o 4 dies. En 4 xiquets en una pam. Ells estaven a la Torreta Alonso i m'abuela feia espardenya. Baixava l'espardenya al carrer Sant Fèlix i en els diners que li donaven se n'anava a Borriol a comprar oli, no? I l'oli el canviava per menjar. Això és el que feia m'abuela quasi tots els dies. Anaven a Borriol a canviar, a fer canvi. La seva la tinc avorrida de tanta que em va menjar en la guerra. La qüestió és que estaven ja d'homes xiquets i dones al refugio d'ahir del final del carrer La Pólvora i van entrar... I aquests que eren nacionals o què eren? Sí, me pareix, bueno, és igual. I van eixir que ells que eren tots del refugio. I van eixir tots i es va posar tots en fila i va dir als soldats que dispararen. Preparados, listos ja, i quan va dir ja, els soldats se van girar i el van matar a ell. I per això estan vius. Si no perquè els mateixos militars el tomban, no mos maten els. I com eren les marxals? Què plantaven? Les plantaven tomates, que ma mare diu tomates cagones. Tomates cagones? Alguna vargina i regàvem en taona. Taona significa una fusta i 2 escotats i una gent. I mos assentem a un xiquet o una pedra per afonar la taona i traure l'olla. Però l'aigua era bona perquè... Sí, els canals que diem que després ho van tirar per fer arròs. Entonces això van tirar les marjals i van aprofitar per a fer arròs, que rentava més. Si tu tots els anys, quan hi ha menys aigua, és un palo llarg i és com una llegona, que té forats, ¿vale? I té pues, 2 costadets aixina i així no. Entonces tu tires això, quan més, el palo més llarg millor, arrastres, l'aigua cau per els forats i agarres la terra dins la sèquia. I se la col·loques al marge, i vas col·locant, i vas col·locant, i vas col·locant. Muestro va a venir ton pare. I entonces, però això és molt pesat, perquè tens que treure el fang més l'aigua, i alçar-ho i col·locar-ho. I això avui en dia no... xarcullar. Les marjals eren coses individuals que tenien les famílies, no? Però els horts sí que eren gens de més de terratenientes i això que buscaven a gent per a treballar els horts. La marjal normalment se la treballa per a casa i si té una marjal no passarà fam, perquè allí plantaràs 2 carabasses, plantaràs blat, panís, plantaràs cacaus, plantaràs moniatos, i entonces vas alternant i tens pràcticament tot l'any verdura. I és això, les marjals són totes més o menys menudes, ¿vale? I passen de família. Però la nostra marjal la van comprar, la que tenim ara, d'una parella de l'almacén de m'abuela, que eren 2 germanes fadrines, i ja no podien en elles. I ens va costar un muntó la plusvalia, perquè això venia de no se sabia d'on. Més diners
La plusvalia que la valia marxal. la marxal. La plusvalia és un impost que se paga a l'Ajuntament. Si tu compres i vens, pues, quasi tots els anys pagues menys, però si tens una finca i la vens d'ací 40 anys, això te puja una barbaritat. Entonces, això és la plusvalia. Melons, mare, no sé. Si Melons, collíem melons de la d'argel. terra, melons. Com va néixer la meva germana, la comare diu, no cal coure un meló Damunt de la xiqueta, perquè es penjaven al techo. En una cinta estupenda i duraven hasta Nadal. Sí, eren això, els trossos més o menys eren iguals perquè van tindre una família. Inclús mon pare, en quan podia, se n'anava a la Marjal. O sigui, ma mare se quedava en casa, perquè marjalera no és. Ella li agrada la casa i la ciutat. I mon pare en seguida a la Marjal, i en seguida te portava pues, ràbens, cebes tendres. Ui, pa Madalena en seguida faves, ràbens i cebes tendres. I ma mare feia una tortilla i a la Madalena. I era això, era com un entreteniment per aquesta gent. Després no, primer era per a menjar la família, després ja era quasi un entreteniment, perquè no, i ara pues, ja nada, perquè la gent jove no... No, l'aigua tens tota la que vols, o sigui, allí no se regue mai. Sí, això és com isles flotants, això. Tu fas aixina i la terra fa bum, bum. O sigui, la meva gossa corre i la terra fa bum, bum, bum. És com flotant, no se regue la Marjal. Bueno, ara que fa molt de calor en estiu, a lo millor sí que regues, perquè com hi ha humitat, jo tinc sèquia, sèquia i sèquia, la humitat se penetra. Entonces, si tu regues, pues mates les coses. Ara, 2 o 3 mesos de calor, però sí, si no se regue. S'ha transformat molt perquè antes, pues, el que deia ma mare, anaven a passar el cap de setmana i aprofitaven. I els homes sí que anaven quan no tenien faena allí, perquè així arreplegaven per casa. Però les cases s'han fet perquè ja no volen cultivar la terra i volen viure en un entorn que està molt bé. El que passa és que això ja fa molts anys que se tenia que haver ordenat i no s'ha ordenat. Llavors cada un ha fet el que li ha donat la gana, a un li ha donat la gana, i ara és una difícil solució. És una difícil solució perquè allà no n'hi ha alcantarillat, no n'hi ha res. És difícil fer un alcantarillat perquè la terra no és terra sòlida, potser ha passat en el camí fondo, que se mescle l'aigua de la depuradora que va a la mar en l'aigua potable i ja tenim un problema. És difícil. Si s'hagués posat una solució fa anys, però la solució no ha vingut per ninguna part. Entonces, cada un ha fet el que li ha volgut, més o menys. La paella amb pato. La paella amb pato? Pato, Sí. pato. Pato, que bo, no? Unes pechugues que tenia pato. Ara és que no pot mitjar, no pot mastegar. No valen res, Ara no valen res. perquè antes caragols, que és la menja forta d'ells, però Ara no n'hi ha caragols. Si no tira un grapat d'ella i n'hi ha tants, tots polonetes. Els patos de la sèquia està parlant. Ossos i plomes. Els patos es criaven. Feien com una red i de la sèquia no eixien. Es criaven allí, però eren patos casolans, no és que van per ahí. Jo és que tinc van per ahí, però jo... Els de la sèquia no valen. No valen res. Pato, què més? Garrofó, que diem, que nosaltres com diem? Batxocons. Batxocons, la batxoqueta, La batxoqueta blanca, sí, pebrera pebrera, tomata i alls i alls, I garbó. prou, i arròs. i arròs. Les festes a la Marjal se celebren, bueno, pues a veure, n'hi ha associacions de veïns, nosaltres estem la de Camifondo, després està la de la Pananantrilles, la de la Marxaleria, que se diu la Marxaleria, però és la terra que jo t'he dit, que teníem abuelo, que després va ser arròs, i després és on se van fer les cases, perquè això es fan a l'agost, fem a l'agost, a la Mare de Déu d'agost fem les festes. Però bueno, nosaltres fem un sopar de germanor i punto, perquè nosaltres, on estem, la majoria de gent només està en estiu. D'avui en dia ja t'he dit que sopem un sopar de pa i porta
i una orquesteta, i ballem un rato, i tirem 2 coets, i ja està. Bueno, ens demà potser fem xocolatada o jocs pas xiquets, jo què sé, lo de... No moló, jo porto figues. Ai, que ella porta figues pel sopar de sobaquillo. Encara no ne tenim. Enguany només tenim una figa, no sé què ha passat. Està massa aviat. Ha plogut massa. Entonces, Ho fa malbé. ho ha fet malbé tot. Cau la terra, ningú la recull. Demà la xurculla vostè. Vostè? Jo. Pues antigament les festes d'agost se n'anaven al Pilar i les feien allí. Bueno, també n'hi ha festes d'agost al carrer, que allò sí que era molt bonico, ¿vale? Això, pues, adornaven tot el carrer ple de banderetes, ple de gallarders, però ple, sopaven al carrer, no? Fent una taula i 4 matrimonis amics, 4 més. Després feien bous pel carrer, però, a veure, bous de cartó. Per això ho he viscut jo. Un bou de cartó i se posava un xicuelo ja gran, de 18 anys o així, i el bou entrava a dins de casa, saps? I tu ja podies córrer. I després portaven a cantaors, perquè entonces estilaven cantaors. Bueno, jo he vist cantar a Manolo Caracol i a la Lola Flores al carrer La Pólvora. Pues mira, això jo era menuda, podria tindre 5 o 6 anys. O sigui que, a veure, en els 60, perquè la meva germana era molt menuda, no ho ha conegut, però jo sí. Entonces, pues això estava, per exemple, els fills de l'Encarna, el Pigós, este home era un que feia palmitos. No ho heu sentit mai? Que a Pasqua, en el desert de les Palmes, els palmitos es agarraven i això se menjava. I este home anava a fer palmitos i bueno, es venia. I ho dic perquè els fills van ser el bou i van entrar a casa sa mare i sa mare va ser en l'espardenya i ja tenien 20 anys però van córrer en l'espardenya que no ve el bou davant i sa mare detrás de l'espardenya. Per què van deixar de fer les festes? Perquè no sé què va passar, que l'Ajuntament volia cobrar... L'Ajuntament traia 2 vegades diners i es demanava una quantitat que no recuperen. Que no podien recuperar, perquè, clar, les festes se feien... Se van acabar. Cada casa posava un poquet, però damunt pagaven a l'Ajuntament, i se veu que van pujar... Moltes coses, Claro. per adornar-ho, perquè no se ve el cel. El cel no se ve, no? Que està, De tant de gallardet, i la gent allí treballant. Hi ha una foto. Sí, hi ha una foto que n'hi ha que buscar-la. Sí. Com si fos la d'esto de Sevilla, així, però tot de paper. Però és que no entra el sol de papers que n'hi ha, com si fos Morella, així.